Estic al llit intentant dormir, però no puc. Baixo al menjador i escolto els meus pares parlant de que no podem seguir en aquest país, perquè en qualsevol moment ens pot caure una bomba a sobre. Em quedo espantat al llit i penso en totes les desgràcies que ens poden passar i en les solucions que podríem tenir. Segueixo pensant en tot el que vaig escoltar ahir i me n'adono que potser és millor marxar, però el que més m'espanta és no arribar on volem i morir en l'intent, però tot i així penso en el present. Avui m'he aixecat i els meus pares m'han dit tot el que jo ja sabia, però jo he insistit de quedar-me com a mínim un dia més. Els pares m'han deixat i he estat tot el dia a divertir-me amb els meus amics, ja que possiblement mai més els torni a veure. He tornat a casa a berenar i he sentit una explosió molt a prop i unes hores després els diaris anunciaven que acaba de caure una bomba al poble del costat i que estem en perill de mort. Els pares no s'ho pensen ni un segon i hem començat a córrer cap al port per agafar una patera i marxar lo abans possible. Avui quan em desperto em veig en una patera enmig del mar. Encara es veia la costa, però cada vegada ens allunyàvem més. L'únic que m'havia donat temps d'agafar eren 2 joguines i 4 modes. Miro la patera i veig bastant menjar, però no per a 15 persones i per una setmana. Estic amb esperança de poder arribar. Arriba la nit i intento dormir, però una patera no és el mateix que el meu antic llar. Estic molt incòmode, però gràcies a les relaxadores onades aconsegueixo dormir-me. Em desperto i miro al meu voltant. És tot mal. Començo a tindre ganes de vomitar. M'estic marejant. I just després del menjar, una petita barra de pa, la vomito. Seguim navegant i em començo a avorrir. La meva mare em comença a explicar una història i finalment em quedo dormit. M'he despertat molt d'hora, perquè tenia moltíssima gana, i com tothom estava dormint, sense fer ni soroll, agafo una poma i me la menjo com si no hagués menjat mai. Entre el poc menjar que tenim i lo incòmode que és la patera, no puc més, necessito arribar ja a la costa. Avui m'he despertat i he estat pensant com serà la meva nova vida. Si serà com la que ja havia començat a Sudan o tindré que començar de nou. Passi el que passi, no hi haurà guerra i tot serà més tranquil, o això espero. Cada cop queda més poc i això em fa més feliç. Quan em desperto, em passo tot el matí recordant els bons moments que he passat al meu país amb els meus amics. Després de dinar, comencem a veure la costa. Em poso molt content i em menjo l'última ració de menjar que ens queda. M'he despertat i hem vist un vaixell que venia cap a nosaltres. Ficava Open Arms. Ens ha llançat ampolles d'aigua i menjar. Jo no sabia què feia aquesta gent, però després ma mare m'ha explicat que no ens deixarien entrar a la costa d'Itàlia i que buscarien una altra costa per poder entrar. M'aixeco i em diuen que hem tingut molta sort, perquè finalment ens han deixat entrar a la costa d'Itàlia. M'alegro molt, ara mateix estic a terra firme i estic en una mena d'hotel on podem dormir en un bon llit.